Hola, en aquest breu vídeo et volem mostrar què tractarem a l'assignatura de Tecnologies de Compressió de la Informació. El professorat d'aquesta assignatura forma part del grup on Interactive Coding of Images, GC, del Departament d'Enginyeria de la Informació i les Comunicacions, DEIC, a la Universitat Autònoma de Barcelona. A més, et volem exposar les possibilitats que et pot aportar aquesta nova assignatura en el teu futur proper. T'has preguntat mai com aconseguir que una fotografia digital adquirida a 16 megapíxels de resolució passi d'ocupar 48 megas a 4 megas? O com una pel·lícula de 90 minuts que ocupa 900 megabytes es pot reproduir amb una bona qualitat visual? O com es comprimeixen les imatges de satèl·lit que s'envien des dels satèl·lits cap a la Terra? Doncs tot això és el que veurem en aquesta nova assignatura. En termes molt generals, la compressió de dades codifica la informació de manera que aquesta ocupi menys espai. En ocupar menys espai, la podem transmetre per la xarxa més ràpidament o podem guardar més informació en els sistemes d'emmagatzematge. A tecnologies de la compressió de la informació, ens centrarem en conceptes i tècniques de compressió aplicables a diferents escenaris. Entre moltes altres coses, estudiarem com adaptar els sistemes de compressió per codificar les dades sense pèrdua o amb pèrdua, o com codificar les dades utilitzant pocs recursos computacionals. Tot això ho posarem en pràctica amb exercicis aplicats utilitzant dades reals i tècniques de compressió que actualment es troben en cinemes, centres mèdics i satèl·lits. A GC tenim una dilatada experiència en la compressió d'imatges de satèl·lit. Per aquest motiu, analitzarem i estudiarem tècniques que s'utilitzen avui en dia en diferents institucions, com la NASA o el seu homòleg europeu, l'ESA, i amb l'Agència Espacial Francesa, el CNES. Amb aquestes entitats, GC participa activament en recerca, definint sistemes de compressió implementats en satèl·lit i convenis de transferència tecnològica, de manera que existeix la possibilitat de fer una estada en alguna d'aquestes entitats. A més, les tècniques de compressió també són rellevants en empreses privades com Airbus, empresa pionera i líder en productes aeroespacials, o Satellogic, primera empresa mundial en oferir una solució integrada per a dades de teledetecció, i Planet Labs, empresa privada que té la major constel·lació de small shots orbitant en l'actualitat. Aquestes empreses participen activament amb el nostre grup de recerca, existint la possibilitat d'incorporació. Finalment, mencionar que investigadors de GC també formen part de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, el IEEC. També us volem comentar que existeix l'opció d'unir-se al grup de recerca de GC, que, a la llarga, pot conduir a realitzar estades de recerca a l'estranger, com a la University of Arizona, on es troba un dels creadors de l'estàndard JPEG 2000, utilitzat en cinema digital per les productores de cinema americanes. Recorda que aquesta és una assignatura optativa. Ara bé, existeix la possibilitat de poder fer el treball final de grau en un tema relacionat amb la compressió, ja sigui simultàniament durant el primer semestre o en el segon semestre, un cop hagis adquirit tots els conceptes explicats en l'assignatura. Si vols més informació, pots consultar la guia docent de l'assignatura en el link que t'hem deixat en aquesta última transparència, o em pots contactar via correu electrònic a joan.bartrina@uab.cat. També us hem deixat el link del nostre grup de recerca, gc.uab.cat. Esperem veure's al proper curs a les aules de la Universitat Autònoma de Barcelona. Molta salut!